Bé, d'entrada deixeu-me dir que aquesta xerrada que faig avui té dues coses que la fan una mica especial i no sé si positivament. Podeu veure, per exemple, que algun dels llibres que tinc del Mendoza el tinc dedicat per ell, solució, o sigui, resposta d'això, hi ha una bona relació, però també soc recordat com la persona que en el Joan Barril, el programa QWERTY de Barcelona Televisió, va llançar un llibre d'Eduardo Mendoza a un cubell d'aigua bruta perquè fèiem aquella secció aleshores amb llibres que no ens agradaven. Amb la casualitat que l'Eduardo Mendoza no és que mirés aquell programa, però la Núria Amat, escriptora que va guanyar el Ramon Llull, sí, i el va trucar per telèfon i li va dir: Eduardo, que están tirando un libro tuyo al cubo de la basura. I l'Eduardo es va flipar una mica, lògicament, riscos que té el tema d'aquí. Això, sobretot perquè està gravat, és una mica un broma, però us situo una miqueta respecte a la meva posició de l'Eduardo Mendoza. L'admiro molt, trobo que és un gran escriptor, però jo amb la gent que admiro i que trobo que són grans escriptors, el que faig és intentar ser sincer i sobretot com a crític. I per tant, la majoria dels seus llibres són molt bons, ja veureu que no tinc prejudicis de gènere, però hi ha llibres seus que no són tan bons com els altres, i quan passa, doncs se li ha de dir. I si s'empripa, doncs em quedo amb algun llibre sense signar i cap problema, després continuem. Dit això, us he dit que hi havia dos elements que la feien especial i no sé si molt positivament. El segon és el títol, aquest que acaba de mencionar de la xerrada, que és Eduardo Mendoza i el gènere negre, : n'augmenta l'humor, la crítica social, amb interrogant. Porto, no sé quan va ser que em vau demanar de fer la xerrada, un mes o així, porto un mes pensant, quin horror de títol, és el pitjor títol que li podia haver posat. No per res, la pregunta crec que és pertinent i ja veureu que l'acabaré responent, no estic amagant aquí amb no respondrà, però crec que està molt mal formulat. I vull començar la xerrada corregint, esmenant el meu propi títol. Autocrítica. Sí. I de fet, com igual m'estic una estona, també vaig pensar, en corregir-lo, vaig pensar, si li hagués posat un subtítol ja tinc la xerrada sencera, però no li vaig posar. Començo per la primera part del títol, Eduardo Mendoza. Diu, home, aquí no hi ha molta cosa a corregir, no? Alguna cosa a corregir encara posaria, perquè clar, Eduardo Mendoza sense més, què vol dir Eduardo Mendoza? Suposo que vosaltres, la majoria, si esteu aquí és perquè us interessa l'Eduardo Mendoza, sou lectors o lectores de l'Eduardo Mendoza, però és que l'Eduardo Mendoza no n'hi ha només un. Com a mínim s'ha fet ja un lloc comú entre la crítica, entre els periodistes, de mencionar que n'hi ha dos. L'Eduardo Mendoza seriós, l'Eduardo Mendoza bo, l'Eduardo Mendoza de les grans obres, i l'Eduardo Mendoza que té èxit, el popular, el de les obres que fan jiji jaja, i es fa amb molta lleugeresa aquesta distinció. Jo és una distinció, aquesta de les dues cares de l'Eduardo Mendoza, que posaria en qüestió i més en el dia d'avui. Jo crec que l'Eduardo Mendoza d'algunes d'aquestes obres que es consideren més populars és un dels millors Eduardo Mendoza, i que algunes de les que es consideren serioses o banda alta igual s'haurien de posar més en qüestió. Per tant, ja veurem de quin Eduardo Mendoza parlem. Després és dos punts, deixem els dos punts que no tenen gaire problema, el gènere negre. Clar, vosaltres que heu fet algunes sessions aquests dies, suposo que algú haurà assistit a diverses d'aquestes sessions relacionades amb el BC negre, haureu parlat sobre el gènere negre, suposo que en sou aficionats, el coneixeu, i aquí arriba la primera pregunta. Realment Eduardo Mendoza escriu novel·la negra, escriu gènere negre? I no és una pregunta gratuïta, la veritat és que hi ha molta gent que porta temps fent-se-la. La veritat és que per fer aquesta xerrada he consultat tota mena d'estudis, la majoria d'aquests són tesis d'aquestes doctorals que després es converteixen en un llibre que gairebé ningú coneix, però que algun, com per exemple aquest fet per la Chung Ying Liang, que és una taiwanesa i és un grandíssim llibre sobre Eduardo Mendoza i la búsqueda d'una nova novel·la policíaca espanyola, que això o ho compreu per Amazon o per internet, o el que he fet jo i que us recomano molt per si voleu ampliar algunes de les coses que es diran en aquesta xerrada, anar a la Biblioteca de la Bòbila, que suposo la majoria coneixeu si sou aficionats al gènere negre, perquè tots aquests llibres hi sonen allà. De fet, aquest és de la Bòbila directament, que l'he aprofitat per llegir-lo. O aquest del David Knudson, que no sé què passa, que només són els estrangers els que han estudiat els nostres autors, que també és una editorial molt petita, que també prové d'allà, en aquest cas estudiant el tema de la paròdia i dels marges, diguéssim, dels gèneres literaris. Bé,
Autors com la Chung Ying Yang han estudiat molt a fons si realment fa novel·la negra o no. I per això, per respondre a aquesta primera pregunta, jo crec que hauríem de fer una certa distinció. Una distinció i una petita introducció. No m'estendré molt perquè més suposo que molts de vosaltres ho coneixereu. Però primer una distinció entre, per dir-ho fàcil i molt sabreu a què m'estic referint, el que és la novel·la policíaca i la novel·la negra. Per dir-ho d'una altra manera, el whodunit, és a dir, la novel·la aquella enigma que neix amb la intenció de resoldre un cas i que al principi tenim un crim, després tenim una investigació i al final tenim una resolució, que és la clàssica del detectiu, de l'investigador, i on el que més importa és saber qui és el culpable o saber per què ha passat una determinada cosa, i que seria la línia d'un Sherlock Holmes, del Conan Doyle o de l'Agatha Christie, i que normalment s'identifica més com l'escola britànica. Aquesta és una línia. L'altra línia és l'americana, la que té a veure amb el Barlow, amb el Spade, amb el Chandler i el Hammett o el Ross MacDonald. És una línia a la qual no importen tant els fets concrets o la resolució final d'aquests fets, sinó l'ambientació, parlar d'un cert entorn. Va sorgir a Nord-Amèrica als anys 20-30 del segle passat i estaven fent un retrat d'aquella Nord-Amèrica. S'ha quedat bé sobretot a través del cinema, dels gàngsters, de les màfies, després amb posterioritat, i que dibuixen un tipus de detectiu molt diferent al de la novel·la més psicològica, més de joc, d'enigma, que seria la britànica. Aquesta americana ha tingut bastants seguidors a Espanya, fins i tot més diria que l'altra. Aquí a Catalunya en concret, però a Espanya en general, la veritat és que el gènere negre no havia tingut l'anomenada que va tenir fins al moment de la transició. Hi havia hagut alguns precedents importants, ara en comentarem algun perquè alguns precedents fins i tot del famós detectiu sense nom de l'Eduardo Mendoza, però el cert és que fins que arriben a l'època de la transició el Manuel Vázquez Montalbán amb tatuatge i amb el precedent de John F. Kennedy, quan arriba el propi Eduardo Mendoza amb La verdad sobre el caso Savolta, que no és negra però té molts elements de novel·la negra, i amb la primera de les que analitzarem avui més a fons, El misteri de la cripta embrujada, que és mig humorística, mig novel·la negra, ara veurem fins a quin punt. Arriben també en aquell moment l'Andreu Martín, arriba també el Juan Madrid, i arriba també algun altre autor potser no tan conegut o potser no amb tanta importància, però que van situant entre tots, diguéssim, aquest moment important de la novel·la negra. En aquest context, la majoria opten per una línia més propera a la novel·la americana. L'exemple clar del Carballo, del Vázquez Montalbán, doncs sí, hi ha una importància del detectiu, hi ha una importància dels casos, però a l'hora de la veritat el que hi ha és un retrat social, el que hi ha és un voler descriure un moment d'efervescència en què es passa de la dictadura, es passa a la llibertat, els primers Carballos, després òbviament va evolucionant, i es passa a tenir por, es passa a pensar que la llibertat que ve associada a la democràcia ve també lligada a nous fenòmens de por a aquesta llibertat, a la inestabilitat política, a l'arribada de la delinqüència, la criminalitat i les drogues d'una manera que no havia emergit en el règim franquista. Ja coneixeu la famosa dialèctica Manuel Vázquez Montalbán dient contra Franco vivíamos mejor, en sentit de l'humor, i l'Eduardo Mendoza, en alguns dels seus llibres, posant constantment gent que està dient com Franco vivíamos mejor, però també amb intenció irònica i amb intenció paròdica. Entre els dos fan un retrat d'aquell moment de turbulència i un moment en el qual es fa també un retrat important de ciutats. En el cas d'Andreu Martín, de Manuel Vázquez Montalbán i d'Eduardo Mendoza, de Barcelona en concret. En el cas de Juan Madrid, doncs òbviament, no sé si pel cognom ja directament, però ja sabeu a quina ciutat s'estava referint. La veritat és que tant Montalbán com Mendoza utilitzen l'humor, i és molt curiós, d'aquest film no he estirat excessivament perquè no era el motiu de la xerrada d'avui, però és molt curiós com molta de la paròdia que fa l'Eduardo Mendoza la fa a partir del Vázquez Montalbán. És a dir, no parodia només el gènere negre en general, no parodia només una d'aquestes dues línies, que ara veurem que en realitat ho fa amb les dues, sinó que parodia molt especialment a Manuel Vázquez Montalbán.
paròdia com a homenatge, és a dir, igual que el Quixot fa paròdia de les novel·les de cavalleries, però primer te les has llegit totes i t'han hagut d'agradar per llegir-te-les totes i després arriba el cansament i la crítica i per tant ja fas la paròdia, no? Fixeu-vos que, per dir un cas paradigmàtic com seria el del Vázquez Montalbán, elements que defineixen la seva obra són aquesta més línia americana, més Chandler, més Hammett, la importància de Barcelona, alguns afegits experimentals, el jugar amb diferents gèneres, una certa intertextualitat, de posar referents, de posar homenatges, fer una mica de metaficció, de pensar sobre el fet mateix de crear o d'escriure o del paper de l'intel·lectual, etc. La ironia i l'humor, en aquest cas de Contra Franco vivíamos mejor, però el Carballo sempre és un personatge que té una càrrega humorística important, i després l'ús de la parla, dels catalanismes o castellanismes, de les referències gastronòmiques en el cas del Carballo. Tots aquests elements, i alguns més, si féssim un llistat, veuríem que tots estan parodiats per Eduardo Mendoza. Sobretot estic referint-me a les novel·les que s'entraran a la xerrada d'avui, que són les 4, la tetralogia sobre aquest detectiu sense nom, que comença amb El misteri de la cripta embrujada a l'any 1979 i que acaba amb El enredo de la bolsa i la vida justament l'any passat. A més d'això, si veiem molt ràpidament els altres 2 o 3 autors que us he mencionat, en el cas d'Andreu Martín, ell fa una novel·la molt més violenta, més dura, més bruta, per dir-ho així, amb un realisme crític i una violència que des de Brendicalla i de Pròtesis, d'aquest tipus de novel·les, marquen una línia que després ell ha diversificat molt, però que és molt amb la línia americana, llengua directa, molt llenguatge de carrer, molt personatge repartit, ambigu, de vegades és directament el delinqüent, de vegades és el policia, però sempre són els que estan a la centre de l'acció, no és algú des de fora, no és que et busques un testimoni. I la veritat és que quan comparem aquest Andreu Martín amb el Vázquez Montalbán, veiem que si és veritat que l'Eduardo Mendoza fa paròdia, fa molt més del Vázquez Montalbán que de l'Andreu Martín. Hi ha pocs episodis de paròdia de violència, sí que hi ha carrer, i això ho veurem després, però hi ha més elements del Vázquez Montalbán que de l'Andreu Martín. I en el cas del Juan Magritte és curiós perquè malgrat que sigui la versió, per dir-ho així, madrilenya, si vaig molt ràpid m'ho dieu que tinc un amic de Màlaga que sempre diu que tinc la boca elèctrica i sobretot perquè està una mitja així, la densitat d'informació pot ser molta. En el cas del Juan Magritte, la veritat és que ell també és línia més americana però és molt més tou. El seu personatge, el Tony Romano, que és un personatge estil Marlowe, és un ex-boxejador, és un ex-policia franquista, per tant tenim aquell lligam amb el règim, amb l'antic règim, amb el règim franquista, que en això sí que hi ha molts elements de l'Eduardo Mendoza que són importants de com fa aquesta lectura de la transició. Ella, en llibres com Un beso de amigo o com Las apariencias no engañan, estem parlant tots d'aquests anys, Las apariencias no engañan és un llibre del 1982, i després amb una sèrie que segurament recordareu, que es deia Brigada Central, que ell va ser un dels guionistes centrals d'aquesta brigada central, doncs fa un dibuix de la ciutat i de la societat que aquest també podem trobar-hi lligams amb l'Eduardo Mendoza. Però, dins d'aquest context, recordem, Vázquez Montalbán molt més important a l'hora de fer la paròdia. I en el cas del que és el conjunt del negre espanyol, de la novel·la negra espanyola de la transició, de la primera democràcia, a part d'aquests autors n'hi ha uns altres, però els elements comuns vindrien a ser, primera, resposta als canvis socials, i resposta normalment crítica, és a dir, part d'aquests canvis socials no ens agraden o ens fan por o volem fer una certa admonició, un cert toc d'alerta. Segona, retorna al plaer de narrar i el plaer del que és la literatura en la qual, encara que sigui més convencional i no tan experimental, tu passes bé llegint. I això és molt curiós perquè recordeu que als anys 60, a principis dels 70, hi havia un corrent experimental molt fort en la literatura en castellà, la literatura espanyola. I el Vázquez Montalbán, especialment, els altres també, i ara veurem l'Eduardo Mendoza, tot i que comencen d'alguna manera així, l'Eduardo Mendoza comença amb La verdad sobre el caso Sogolta, que ja té aquests elements experimentals, però un gust ja per resoldre, primer, des del gènere, un cas, i segon, enganxar-te com a lector, és a dir, vull explicar una història i la vull explicar d'una manera que se'm segueix, més convencional, però més literatura de tota la vida.
Tercer element amb eixos molt clars, que són divertir-se, és a dir, el plaer de narrar, però passar-s'ho bé llegint, la crítica social que hem dit, i el tercer, exploració literària. És a dir, no fem experimentació, però no podem fer-ho exactament com tota la vida. Per tant, què fem? Jugar. I com juguem? Barrejant gèneres. I com barrejant gèneres ho pots fer banda seriosa, Eduardo Mendoza, La verdad sobre el caso Savolta, o els barregem banda més popular encara. No vol dir que a La verdad sobre el caso Savolta no hi hagués gèneres populars, perquè hi ha crítica de paròdia de la novel·la rosa i de costums i la romàntica, fins i tot de la històrica, de la policíaca en part, però ja no és només paròdia, és barreja, o sigui, no és especialment paròdia, és barreja d'aquests gèneres. En canvi, a La verdad sobre, El misterio de la cripta embrujada i El laberinto de las aceitunas, i tota la sèrie començada amb aquestes dues, entre el 79 i el 82, aquí sí que fa paròdia d'aquests gèneres, però especialment del policíac. El que us fixeu és que tots aquests elements que estic dient que estaven fent els autors de novel·la negra d'aquell moment, d'aquella època, són... O sigui, demanaven gairebé que vingués algú com el Mendoza, ara és molt fàcil dir-ho, tot el passat, però demanaven gairebé que algú els agafés tots i digués vaig a fer una altra cosa barrejant-los i amb humor, perquè tots ho estaven fent, fins i tot algú feia alguna cosa d'humor, ja ho havia dit el Gastó Montalbán, però ningú va voler-ho posar tot junt o va saber-ho posar tot junt. I a més fer-ho en el moment adequat, és a dir, justament l'any que ho va fer l'Eduardo Mendoza i que realment va ser un èxit, tot i que molts crítics en aquell moment, estic parlant del Misterio de la cripta embrujada de l'any 79, no el van entendre, els agradava més La verdad sobre el caso Savolta, van dir això és un divertiment, molt bé, i arribaran les novel·les serioses un altre cop, però mentrestant, èxit popular, èxit popular, èxit popular. Aquesta és la banda positiva. Després ja veureu com tinc una banda més negativa i que respon en part a la pregunta que estic analitzant en el títol. Encara estic del títol, ja us he dit que amb això hi ha un subtítol que gairebé tenia. Té l'altra banda que és quan fa només humor. Ja coneixeu la línia només humor de l'Eduardo Mendoza, que seria des del cas més exitós, Sin noticias de Gurb, fins a El último trayecto de Horacio 2 o fins al Pomponio Flato, que és aquell llibre que jo vaig deixar precisament al Cubelles, en Barcelona Televisió, amb el Quart. És molt curiós, més enllà que t'agradi o no, jo puc riure amb alguns d'aquests llibres molt, però el pòsit que et deixen és molt més petit que amb el detectiu sense nom. I per què? Estic començant a fer fins i tot les conclusions, però no les faig totes, no us preocupeu. Perquè la novel·la negra, jo estic contestant a la pregunta de si el gènere negre li afegeix l'humor crítica social. Gairebé la podríem plantejar al revés. A la novel·la humorística li afegeix contingut l'element de gènere negre o l'element policíac o l'element de crítica social, i ja us podeu imaginar quina és la meva resposta. Realment el pòsit que et deixen aquests llibres és molt més gran que el que et pot deixar un Gurb o el que et pot deixar un Pomponio Flato, i això és un dels motius que fan que sigui una literatura que perdurarà molt més. És a dir, jo no sé si d'aquí 30 anys primer si s'entendran els acudits, però si es llegirà el Gurb amb la mateixa gràcia que ens fa ara, segurament no sabrà ni qui és Marta Sánchez. En canvi, El misterio de la cripta embrujada, de fet, ja té 40 anys, per tant la capacitat, diguéssim, d'aguantar el pas del temps és molt més gran, i jo crec que és gràcies a l'element de gènere negre. Però no responem la pregunta, sinó que estem encara analitzant-la. Hem dit Eduardo Mendoza, 2 punts, el gènere negre, i la pregunta és l'humor, Eduardo Mendoza i el gènere negre, 2 punts, n'augmenta l'humor, la crítica social? Llavors la primera correcció a fer en aquesta part del títol seria a què ens estem referint amb humor. Més enllà de si en realitat el que fa l'Eduardo Mendoza és novel·la policíaca o és humorística o és policial amb elements humorístics o és humorístic amb elements policials, el que caldria saber és què estem dient quan estem dient humor, perquè hi ha molts tipus d'humor. Jo us he estat parlant de paròdia, i la paròdia és realment important en aquests llibres. Suposo que sabeu la distinció entre paròdia i sàtira. La paròdia és quan el que estem aplicant, el model al qual estem aplicant l'humor és un gènere o un text literari, per dir-ho així, i per tant Cervantes parodia les novel·les de cavalleries, o Quevedo amb el Buscón parodia per les novel·les de picaresca que venen des del Lazarillo. Mendoza, òbviament, fa paròdia del gènere policial en especial, però també d'altres gèneres, i després ho veurem. Després hi ha la sàtira.
La sàtira, el seu model és de la realitat, no està fent broma, no està fent burla, no s'està rient d'un model literari, sinó que ho està fent d'alguna cosa de la realitat. L'exemple clar seria el senyor Mas parodiat al Polònia quan diuen «Ei Mas, on vas?» i juguen amb les mamsels i fan tota la conya aquesta que van fer fa 2 setmanes. Doncs què fa quan diem que fa humor l'Eduardo Mendoza? Fa les dues coses. Està fent paròdia dels gèneres, però està fent també sàtira i per tant està fent crítica social. I jo quan plantejo la pregunta de si n'augmenta l'humor la crítica social, m'estic referint més, òbviament, a la sàtira que a la paròdia. La paròdia és indubtable, la paròdia és bona, la paròdia ens interessa, però la paròdia no aporta elements de crítica social. En tot cas, elements de crítica sociològica o literària de si hi ha un cansament d'un determinat gènere, normalment apareix la paròdia, que és el que va passar després del temps de l'època del Codi da Vinci i de la saturació de succedanis que va haver després, doncs ràpidament van sortir paròdies al respecte, o de Harry Potter, de seguida que hi ha un fenomen, apareixen les paròdies precisament per aquest cansament. Ara comença, seria un bon moment també per fer paròdia del gènere negre, perquè un altre cop hi ha un boom, una certa saturació. Això em porta a un element important per començar a respondre a aquesta pregunta que fèiem inicialment de si l'humor no augmenta la crítica social. I és, fixeu-vos quan surten els 4 llibres d'aquest sense nom de l'Eduardo Mendoza. El misteri de la cripta embrujada surt el 1979 i està ambientada justament en el moment de la transició. Per tant, un moment important que fa que segurament sigui una de les obres més importants, si no la més, de tota la tetralogia. El laberinto de les aceitunes, que és la segona, surt 3 anys després, l'any 1982, i és una novel·la ambientada sota el govern de Suárez i poc abans de les eleccions generals que donarien la victòria, com sabeu, als socialistes. Per tant, també un moment transcendental. Després hi ha uns quants anys en què fins i tot hi ha gent que diu Mendoza no tornarà amb aquest detectiu, segurament no farà moltes teories. De fet, arriben a passar, si estem parlant del 82, doncs arriben a passar més d'una dècada, perquè la següent, que és l'aventura del tocador de senyores, que és una novel·la publicada l'any 2001, passen 2 dècades, tot i que en fets en passa una, perquè què fa l'aventura del tocador de senyores? Doncs es refereix a l'època de la Barcelona olímpica, o del moment de transformació de Barcelona a partir dels Jocs Olímpics. Per tant, és veritat, hi ha 2 moments importants històrics i, sent una mica animals, entre el 82 i el 92, molta cosa d'aquesta importància no passa, com per fer una mossegada, diguéssim, de crítica social. S'espera i el que passa és que comença una línia diferent que després analitzarem. I el quart, El enredo de la bolsa de vida, surt l'any passat ja amb la crisi econòmica i el canvi de model que tot això representa i que us he d'explicar els informatius i llegiu els diaris tots i ho patim i ho vivim constantment. Dic que hi ha una diferència entre els 2 primers, El misterio de la cripta embrujada i El laberinto de las aceitunas, i els 2 segons, L'aventura del tocador de senyora i El enredo de la bolsa de vida. I hi ha una diferència que es veu fins i tot en la seva estructura, i ara passaré a presentar els llibres i a comentar-los, però hi ha un element previ que em sembla molt interessant. Suposo que la majoria els heu llegit, no? Si recordeu, aquest detectiu que el pobre Yetzer Moix de Vanguardia, saludos, perquè està gravat si m'està veient, aquí al Mundo Mendoza, que és un llibre sobre Eduardo Mendoza, que és bastant interessant, que va publicar Sex Barral, s'entesten a anomenar-lo Ceferino, perquè hi ha un moment en què es diu que podria ser Ceferino, però també hi ha un moment en què es diu que podria haver-se dit Lo que el viento se llevó, perquè la seva mare era fan del Clark Gable i no li diem Lo que el viento se llevó. En tot cas, en propietat, n'hauríem de parlar del Sugranyes. El Sugranyes en realitat és el seu doctor, però ell aprofita i, canviant-li el nom de pila constantment, es va presentant en els llocs més inversemblants, si necessita passar, dient hola, soy Onofre Sugranyes, hola, soy Eusebio Sugranyes, hola, soy Antonio Sugranyes, i va utilitzant sempre el cognom del doctor que l'estava tractant a dintre del manicomi. Si us sembla, per ser pràctics i no dir constantment el detectiu innominat de l'Eduardo Mendoza o alguna fórmula d'aquestes, li direm X, però Ceferino no seria la manera. Bé, X, aquest detectiu,
comença les novel·les, és a dir, el misteri de la cripta embrujada, a dintre d'un manicomi, després us llegiré, us recordaré algun fragment, i després de resoldre el cas al qual l'han manat, l'han empès el director, diguéssim, del manicomi, el doctor, i el comissari Flores, amb el qual té comptes pendents des de fa temps, li diuen no, surt i ens ajudes en això i resolem aquest cas d'una nena que ha desaparegut d'un col·legi i a més hi va haver un altre cas semblant fa 6 anys d'una altra nena que va desaparèixer, li passen 1000 aventures, ja ho sabeu, ho resol, quin és la gran recompensa? Que torna directament un altre cop al manicomi. Entre altres coses perquè el comissari Flores, quan descobreixen qui és el culpable, que es deia, si no recordo malament, Pere Plana, que és un senyor, diguéssim, un senyor de bien, doncs que el que fa és amagar i aquest senyor no s'ha de saber qui és el culpable i tu que ho has descobert, gràcies per l'ajuda, te'n tornes al manicomi. Al segon volum, El laberinto de les aceitunes, li passa el mateix. Surt del manicomi i recompensa final torna a entrar al manicomi. I això deixa de passar als altres 2 volums. I no és per casualitat. Més enllà que hi hagi una diferència de molts anys entre els 2 primers volums i els altres 2, segurament hi ha una diferència entre l'anàlisi que es fa del context, de l'entorn, d'aquella societat. En aquests moments, 79-82, en els 2 primers volums, l'Eduardo Mendoza, en certa manera, ens pot estar dient, això de les interpretacions, ara estaria aquí i em diria, això és pitjor que el del Cubell de l'Ec, no tens raó, però és igual. Els crítics fem això, intentem interpretar. Jo tinc la sensació que en els primers volums està parlant d'una societat que està entrant, i per això hi ha tants laberints en el segon des del títol, però en el primer també és una estructura laberíntica, entren, surten constantment, d'una societat que està donant voltes però que no acaba de trobar la sortida, que està buscant la sortida a un atzucac, que era el que ens havia posat el règim franquista, que ja comença a saber, hi ha una sortida, que és la democràcia, però no sap si és aquesta, si és una sortida falsa, si hi ha trampes per aquí, no sap exactament per on. Total, és una cosa circular, donem moltes voltes però no ens movem. És allò famós del Lampedusa de que todo canvi para que todo siga como está. Fem canvis però tu surts del manicomi i acabes entrant un altre cop al manicomi. Què passa uns anys després, bastants anys després i apropant-nos a l'actualitat? Que X, el nostre amic X, comença sortint ja definitivament del manicomi a l'aventura de Tocadors de Senyores amb els Sugranyes ja jubilant-se, en realitat donant-li l'alta a tots els que estaven en el manicomi, bàsicament per un motiu lloable, com els habituals que mou la gent, els personatges de l'Eduardo Mendoza, que és que en els terrenys del manicomi construiran pisos i es recalificaran els terrenys i així podrà començar, diguéssim, la bombilla a caminar. Surt d'allà i després de diferents coses acaba treballant com a perruquer, aquí el Tocador de Senyores, i a la següent novel·la, El enredo de la bolsa de vida, encara seguirà de perruquer i pagant el crèdit de la caixa, així textualment, i al final de tot ja no només la perruqueria, sinó a més ajudant en un restaurant i aliat amb els xinesos, que com sabeu són els que tenen els restaurants, sobretot en la versió paròdica o satírica de l'Eduardo Mendoza. Què ens està dient amb aquestes 2 novel·les, a diferència d'aquella entrada i sortida constant del manicomi? Ens està dient, ara sí, tenim democràcia, tenim llibertat, però aquí el teu gran problema serà com et guanyes les garrofes, per molt que canviïs de feina, els de la classe baixa seguiran sent els de la classe baixa, poc ascensor social, i veurem exemples també d'això, i els de la classe alta, el poder seguirà oprimint aquests marginats com tu ets, senyor X, és a dir, el protagonista d'aquestes novel·les. Explicat tot això, jo crec que estaria bé entrar en fer una mica l'anàlisi d'algunes d'aquestes obres. El que passa és que abans us vull llegir un parell d'apreciacions d'aquestes que he estat buscant, cercant aquests dies, de gent per saber, els estudiosos, més enllà de la meva opinió, de les anàlisis que jo hagi fet, què consideren sobre per què és tan interessat en el poder o en aquesta possible crítica social, i ja arribem al final de la pregunta que estic qüestionant des del principi, què opinen ells. I, per exemple, hi ha el Jiménez Micó, que diu: hay que señalar que toda la obra de Eduardo Mendoza está recorrida por la sensación de incapacidad del sistema judicial para responder a las necesidades de todas las clases sociales. La institución jurídica es representada siempre como objeto de manipulación en manos de los miembros de la burguesía que la utilizan en su propio provecho.
Això la veritat és que quan veus la novel·la i les analitzes, en general és bastant així. És a dir, la majoria de la gent que té algun poder l'utilitza per seguir en aquest poder i aprofitar-se de gent com el nostre estimat X. Preguntem-li al senyor Eduardo Mendoza directament, a veure què n'opina. Jo no ho he fet en aquest sentit, que l'he vist alguna vegada, però els de Club Cultura, que tenen una pàgina a internet de les més completes que hi ha sobre Eduardo Mendoza, li van preguntar un parell de coses que us volia llegir. Per exemple, li van preguntar per què està sempre tan fascinat, ja no només en aquestes novel·les més o menys policíaques, humorístiques, ara ho veurem, sinó en tota la seva obra, pel tema del poder. I per què aquest poder l'enfoca com l'enfoca. Y ahí responde: yo sigo creyendo que en estos momentos lo verdaderamente efectivo para el ser humano no es el sexo, sino el poder. Ni siquiera lo es el dinero. Es algo que siempre me ha parecido misterioso y por eso me interesa saber cómo es, cómo ocurre, cómo sucede realmente. Yo no lo sé y en las novelas lo que hago es crear un sistema a ver si aquel sistema me convence totalmente, a ver si así veo cómo es realmente el poder. Si es el fruto de una conspiración o es una cosa mucho más mecánica y más tonta y sin ningún interés. Yo nunca creí, ni en los sueños más remotos, que yo o alguien como yo pudiera acceder realmente al poder. Era como un mundo misterioso pero real, porque siempre había alguien que lo tenía y tú sufrías las consecuencias. Yo pensaba, ¿cómo será tener poder? Tener dinero sí que me lo puedo imaginar, compras lo que quieres, pero tener poder, ¿qué és tener poder? És una cosa distinta. Llavors li pregunten per què dins d'aquest element del poder li interessen sempre tant la part oculta del poder, és a dir, les complots, les conspiracions, les intrigues, per què considera que sempre que hi ha poder al darrere, ja ho sabem, i aquests dies estem absolutament feliç, hi ha corrupció, hi ha intrigas, etc. Y diu, no es que todo eso me guste, al contrario, en el fondo me obsesiona y me inquieta profundamente, pero si lo cuento es para conjurar ese fantasma. No sabemos hasta qué punto estamos siendo víctimas constantemente de una, otra o cualquier conspiración. Hay unos que hacen pensar que no existe la conspiración. Normalmente son los que ven conspiraciones por todas partes y encuentran una confabulación del gran capital, de la CIA, de los judeomarxistas, de los cripto no sé qué. Esta gente hace pensar que no hay ninguna conspiración, porque abusan, ¿no? Y que realmente estamos viendo las cosas como son. Pero otras veces da la sensación de que estamos viviendo en un mundo de ficción, que nos están presentando entre sombras, ocultando siempre maniobras. Un día descubres que estás cansado de llevar la ropa de una forma y que te gustaría llevarla de otra. Sales a la calle y descubres, oh sorpresa, que todo el mundo ha hecho lo mismo. Seguramente no es casualidad. Alguien ha programado previamente que tú cambiaras de gusto en la ropa y eso es muy desconcertante. No és la seva obra habitual, però està apuntant a una cosa que és molt interessant, no? Sobre fins a quin punt el poder, els mecanismes, fins i tot les conspiracions de la gent que estem analitzant constantment, ens n'adonem, o els veritables mecanismes del poder sempre són subterranis i veiem només la punta de l'iceberg, que és una mica la sensació que ens fa aquests dies llegir els diaris o veure les notícies. Llavors li pregunten també què li atrau dels que pateixen el poder i dels marginals en concret. Ara parlarem del protagonista com un exemple clar de marginal, ¿no? Y digo, si siempre he escogido este tema es porque también me preocupa. Los protagonistas de mis novelas siempre son marginados, ya no només de las humorísticas o de las de la novela negra. Son personas que llegan a una comunidad y hacen todo lo que pueden por integrarse, por aprender el código de señales. Y normalmente acaban fatal porque no creo que ninguno pueda acabar en la vida real de otra manera. Y li preguntan si escriurá alguna vegada una novela sobre la corrupción política ya claramente, ¿no? Y digo, me interesa muchísimo todo lo que tiene que ver con ese poder y la corrupción. Me encantaría, por ejemplo, això està fet fa anys, saber si las personas del gobierno que se han corrompido eran corruptas antes y aceptaron sus cargos para poderse meter dinero en el bolsillo, o si sufrieron un proceso de contaminación y deterioro. Es decir, si previamente eran buena gente, pero con el contacto con el poder acabaron sufriendo esta corrupción. Es un tema que me interesaría muchísimo como argumento de una novela, pero va a ser imposible porque dudo que nunca alguien como yo pueda llegar a saber la verdad sobre estos temas. I finalment, li pregunten sobre el tema de la legalitat i la llei, que aquesta l'he posat també per el seu idioma a l'actualitat, i li diu que els espanyols en general tenen fama de ser pocs respetuosos amb la llei. Y digo, lo que ocurre en España es que siempre ha sido un país demasiado legalista. La única forma de vivir en un país tan mandón es infringir la ley. Dice, en tiempo de Franco se decía que España era una dictadura militar mitigada por el general cumplimiento de la ley. Nos hemos acostumbrado a que la ley sea insoportable y a que el Estado sea una mezcla de carcelera, madre superiora y vecino incordiante al que hay que sortear como se puede. Quizás si viviéramos un largo periodo de tiempo bajo un gobierno menos agresivo, nos volveríamos más respetuosos con la ley. Com a profeta en aquest cas, segurament al Mendoza no li podem donar una nota molt alta. Situades les opinions del Mendoza sobre per què li interessa el poder
Jo crec que és un bon moment per analitzar aquestes 4 obres principals. Faré alguna menció d'altres obres, però em centro en les que podríem dir que, si li traiem el seu element humorístic, són policíacs, que són aquestes 4 que us he dit. Després, que tinguin elements policíacs importants, hi ha també La verdad sobre el Kosovo Volta com a primera, fins i tot hi ha algun punt, de fet, en totes, si us poseu a analitzar, sempre hi ha elements. Però les dues més clares són La verdad sobre el caso Volta i Una comèdia ligera, que també hi ha una investigació i hi ha tota una sèrie d'elements de novel·la negra. El que passa és que aquí no hi ha tant d'humor, sí que n'hi ha. La novel·la, o sigui, l'obra de teatre que s'està fent a dintre d'Una comèdia ligera es diu Arrivederci Pollo i els personatges es diuen coses com Verdugones o Marilichis o Marilyn, no me'n recordo, tenen noms així una mica especials. Després, si tenim temps, igual comentem una miqueta, però m'he volgut centrar en aquestes, perquè en aquestes sí que hi ha la combinació dels dos elements, del gènere negre i del gènere policíac. Dit això, just abans sí que us volia, per arrodonir aquesta visió de per què l'interès al poder, llegir una de les cites que està en aquest llibre, que és el del Knudson, que diu: los lectores de Mendoza han de fijarse en la visión hiperbólica del narrador y la función de esto. Aquesta exageració constant, diguéssim, que el nostre estimat X fa constantment. Generalmente las exageraciones y explicaciones grotescas de X son entretenidas y humorísticas. Al mismo tiempo, sus novelas detectivescas consideran críticamente a la sociedad que las produjo, comentan y satirizan a la policía, al gobierno, al sistema de salud, a las clases altas, a las clases bajas, a la red de ferrocarriles, a la educación, a la iglesia y a muchas otras instituciones españolas. Sin duda, estas novelas indican un desencanto con muchos resultados de la transición. Mendoza ha utilizado la popular historia detectivesca para transmitir un mensaje social poco halagüeño. Hi ha gent que va més enllà. La Young arriba a dir que sense l'humor la visió escèptica, completament pessimista que Mendoza té de la societat, de l'ésser humà, de Barcelona en concret i de la seva societat seria absolutament insuportable. És a dir, si li treus l'humor a aquestes 4 novel·les, la visió que dona és absolutament horrible. Situat una miqueta aquest humor, ja deixo el títol, ara ja hem recorregut a baix, anem a analitzar una miqueta aquestes obres i ho vull fer en 2 sentits, recordant alguns elements i llegint algun dels fragments que ens pugui ajudar a interpretar-ho. Sí que l'última cosa que volia dir així, abans d'entrar en aquesta anàlisi, és que seria per una altra xerrada, que no és la que a nosaltres ens ocupa, però en realitat això que està fent, ja sabeu que la crítica li diu postmodernitat, aquesta barreja de gèneres, aquest considerar igual l'alta que la baixa cultura, aquest utilitzar l'humor com un element que en comptes de trivialitzar, com ja no creiem en grans veritats o en grans revelacions, és un element més i pot ser igual de seriós que qualsevol altre element. La veritat és que des d'aquest punt de vista la immensa majoria de les obres de l'Eduardo Mendoza tenen aquest punt postmodern, però com la postmodernitat no ens aporta cap element de denúncia social, més aviat al contrari, la deixem de banda per una altra anàlisi. Us he dit que una de les coses que calia parlar, i ja comencem a entrar en l'anàlisi, és que el nostre senyor X, el protagonista d'aquestes novel·les, és un marginat i és un boig. Clar, això no és casualitat, no és casualitat que estigui en un manicomi i no és casualitat que es dubti constantment de les seves facultats, perquè des del propi Cervantes amb el Quixot, moltes de les obres que han volgut fer reflexions a l'entorn des d'una primera persona, com és aquest narrador, perquè a part de protagonista, com sabeu, és el narrador, voler fer reflexions sobre el seu entorn, utilitzen el boig com tot el contrari. És a dir, quan hi ha un boig parlant de la societat, en realitat és algun lúcid parlant de com està de boja la societat que l'envolta. Però no només això. Quan triem un personatge desequilibrat com aquest, que a més, si us fixeu, és una creualla genial, però és absolutament contradictori. Aquest personatge és pobre absolutament, el seu pare no li donaven feina, encara que cantés 8 hores seguides al Caral Sol, com explica en una de les novel·les. La seva mare, per treure's 4 pessetes, agafava els condons del riu que la seva germana, que després sabrem que es fa prostituta, la Càndida, agafava amb un caçapapallones i els rentava i els revenia. Llavors ja veieu la cosa aquesta que fa l'Eduardo Mendoza, que és posar una cosa
incloiera, és molt escatològic, en el fons és molt català d'Eduardo Mendoza, però explicada amb un llenguatge que en realitat és culta, que és d'una sintaxi plena d'arborificació, per exemple, el Ferran Adrià, plena de branques, plena de subordinades, amb una sintaxi molt complexa, molt culta, molt elaborada, que no correspon a un personatge que surt d'una classe tan humil com el nostre amic X. És una contradicció, però és una gran troballa, perquè li permet, primer, a part de trobar un ritme i un estil que fa que riem, que volem seguir llegint, li permet dir allò, les verdades del barquero. És a dir, les bestieses que Eduardo Mendoza, en algunes d'aquestes novel·les, i després veurem exemples, ha arribat a dir de les institucions, dels alcaldes, dels ministres, alguns que es veien clarament, que l'alcalde Clos, per exemple, estava darrere claríssimament d'un personatge i després veurem com, sense l'humor, no ho hauria pogut dir. És a dir, aquest humor li ha permès que semblés que suavitzava un missatge que realment és demolidor en molts casos. I a part de ser boig, a part que tenia aquest llenguatge, té una altra característica al personatge X, que és que també és paròdic, i com sabeu és paròdic, de la figura del detectiu. Arriba a ser paròdic a nivells molt subtils, és a dir, aquesta mania que té ell constant de menjar Pepsis, en els primers personatges, en les primeres novel·les Pepsi Cola, en les últimes Pepsi Light, això també és el pas del temps, doncs en realitat hi ha fragments que si els llegíssiu veuríeu que està fent com si fos l'alcohol. És a dir, l'addicció que té per la Pepsi és la que els detectius de tota la vida han tingut per l'alcohol. Sempre estaven bevent, doncs ell veu la Pepsi i és una tonteria, però està fent paròdia del propi gènere. O, per exemple, la seva manera de resoldre els casos. Tinc per aquí, no cal citar-ho perquè no és important a la exacta, si algú interessa després li dono, però tinc la de vegades en què diu coses com inferir, deduje, observe, analitzar, és a dir, fa aquesta figura del detectiu d'agafar les dades i, malgrat que té un raonament ben especial, agafa tot el dret que closca, es posa en ordre adequat i al final acaba la resolució. Aquesta manera de fer-ho també és paròdia del gènere negre. O, per exemple, les paròdies que són més, com us diria, més sociològiques o més gairebé antropològiques. Per exemple, en algun moment s'ha dit que passa el personatge d'estar boig, en realitat és una metàfora del propi país d'Espanya, en el sentit que s'ha arribat a dir, això us ho llegeixo perquè no sabria dir-ho exactament igual, que representa el complex d'Èdip que després de la mort de Franco arribava a tenir a Espanya perquè se li havia mort l'autoritat, és a dir, el pare, i l'esquizofrènia a la qual entra després entre la realitat del país i el deliri, bombolles diverses, les hem vist després, el deliri de pensar-se que ja érem moderns, que érem europeus, que estàvem en un altre moment molt lluny de la història que ens acabava de precedir, i que ara, després, diguéssim, del brot psicòtic, és a dir, després d'esclatar com ho hem fet com a país, doncs com a país també estem pendents d'una mena de medicació que ens produeix tants o més efectes secundaris que la pròpia dolència. És a dir, que algú ha fet una lectura del que és la salut mental del personatge dient en realitat està fent una metàfora o és un símbol de com era el nostre propi país. I si analitzeu, diguéssim, quan està millor, quan està pitjor i per què, hi ha coses interessants en aquest sentit. Per exemple, en el laberinto de les aceitunes, a diferència del misteri de la cripta embrujada, no vesteix malament i va fent pudor constantment, fent pudor i tenint al mateix temps èxit, perquè en totes dues novel·les té una troballa sexual que després de com s'ha descrit ell mateix segurament no ens esperàvem en cap moment. A diferència del primer, en el segon es va vestint contínuament, si recordeu, es vesteix amb un quimono, es vesteix de senyora Teja, es vesteix de moltes coses que li van fent que pugui, diguéssim, desenvolupar-se en societat normalment. També això és una mena de metàfora del país de tothom s'estava intentant disfressar ja de normalitat, tothom estava intentant ser, doncs això, o senyora Teja o propietari cambrer, per exemple, que també es disfressa, és a dir, intentar una certa normalitat, i ell doncs es disfressa de la mateixa manera. Per tant, totes aquestes lectures de el que fa el personatge és el que fa el país, si el personatge està en un laberint, el país està en un laberint, si el personatge se'n surt del laberint i es dedica a demanar crèdits a la caixa, doncs el país està tot demanant crèdits i hipotecant-se. Aquestes lectures, la veritat és que funcionen, no són aïllades. Si es fa una anàlisi pormenoritzada, doncs es veu bastant bé.
Hi ha una cosa interessant, encara que no parlarem, ja he dit, de la veritat sobre el cas Sosa-Volta, que ens serveix com a precedent, que és, si recordeu, ja tenim un boig, us he dit que hi havia un precedent més antic, que és el Joaquín Belda, que va escriure una novel·la que és Quien disparó, i després és més llarg, que tenia un detectiu que era un detectiu paròdic, un detectiu humorístic, i que, clar, el que dic, a tot lo passado, dius, ai, mira, s'assembla al que després va fer el Mendoza, segurament el Mendoza no el va llegir ni el coneixia de res, però el Mendoza té un precedent ell mateix. A la veritat, sobre el cas Sosa-Volta, si us recordeu, hi ha el Nemesio Cabra, si l'heu llegit, el Nemesio Cabra Gómez, que és també desequilibrat, que també fa una certa funció com la que després farà aquest detectiu sense nom, aquest X de les novel·les, i no només això. Si recordeu, a la veritat sobre el cas Sosa-Volta, allà entre anarquistes i entre moltes altres històries, allà l'any 27, que és quan està situada, hi ha un policia que en comptes de Flores es diu Vázquez, i hi ha un doctor, el doctor, diguéssim, que atén el Nemesio, que en aquest cas, en comptes de Sobranyes, es diu Flores, és a dir, com després es dirà el policia. Aquests paral·lelismes no són casuals. Jo crec que de la creació de la veritat sobre el cas Sosa-Volta li surt en part ja la idea de portar-lo a l'extrem, aquest Nemesio, i de convertir-lo en protagonista per després fer el misteri de la cripta embrujada. Fora d'aquests precedents, i més enllà dels espais, ja sabeu que és Barcelona, i ja comença el barri Chino, el que ara seria el Raval, després d'investigar, d'escapar de la policia, de trobar les pistes sobre les noies aquestes desaparegudes, de descobrir els negocis bruts del senyor Veraplana i de tornar un altre cop al manicomi, el que a mi ens interessa, i si depèn del temps que faci que l'hagueu llegit, m'ho confirmareu o no, és com es resol el cas. És a dir, jo, que les he llegit més de 2 i més de 3 vegades, totes elles, si ara per la xerrada és més fàcil, però si no hagués de fer la xerrada i em pregunteu qui era exactament el culpable i per què, a la meitat dels casos ni me'n recordo ni m'importa, perquè no és l'objectiu, no és el Judúnit el que li interessa al Mendoza en aquests casos. Vaig a posar exemples, jo crec que serà el més pràctic per dir determinades coses. Suposo que recordeu que la novel·la comença amb ell jugant un partit de futbol amb la resta de... estic parlant del misteri de la cripta embrujada, amb la resta d'interns que juguen els interns contra els que formen part del manicomi, i diu coses com que estaven perdent i diu: por fortuna doblaba yo mis funciones de delantero con las de árbitro y conseguí, no sin protestas, anular el gol que acababan de meternos. Ja comencem veient que és un personatge que no té cap problema, que és immoral, ha fet trampes, però després veiem que això està molt acceptat, que tot el seu entorn fa trampes, i que en canvi ell, a diferència del detectiu americà, que té una ètica, recordeu, la novel·la de la policia que diguéssim és la que busca una estètica, una estètica, un joc, i la novel·la més americana és la que busca una ètica, és a dir, la que busca si et sembla bé o no aquest entorn que estàs descrivint. Doncs és curiós perquè el personatge X no busca tenir una ètica, però acaba sent els més ètics de tots els personatges que l'envolten. És a dir, ell diu constantment que és un desgraciat, que no mereix res, que els càstigs que li han vingut són adequats, però alhora la veritat és que es comporta millor de tot el seu entorn. Hi ha un moment en què es presenta a la pàgina 13 i diu: creo llegado el momento de disipar las posibles dudas que algún amable lector haya podido haber estado obligando a estar presente con respecto a mí. Soy, en efecto, o fui, más bien, y no de forma alternativa, sino cumulativamente, un loco, un malvado, un delincuente y una persona de instrucción y culturas deficientes, pues no tuve otra escuela que la calle, ni otro maestro que las malas compañías de las que supe rodearme, pero nunca tuve, ni tengo, un pelo de tonto. Las bellas palabras, engarzadas en el dije de una correcta sintaxis, pueden embelesarme unos instantes, desenfocar mi perspectiva, enturbiar mi visión de la realidad. Pero estos efectos no son duraderos. Mi instinto de conversación es demasiado agudo, mi apego a la vida demasiado firme, mi experiencia demasiado amarga en estas lides. Tarde o temprano se hace la luz en mi cerebro y entiendo, como entendí entonces, que la conversación a la que estaba asistiendo había sido previamente orquestada y ensayada sin otro objeto que el de imbuirme una idea. ¿Pero cuál? Aquesta forma, diguéssim, d'explicar-se molt característica la veiem ja des de les primeres pàgines i veiem la forma en què ell es veu, la forma en què ell es presenta a la resta de la societat. Quan es presenta ja el cas a la pàgina 17, aquí,
fa aquell recordatori de la seva relació amb el Flores, que és quan explica, li diuen, no sé si recordarás que ya nos conocíamos, y ahora le digo, no tuve que hacer ninguno de recuerdo, porque guardaba del caso un hoyo por recuerdo, el que me había dejado en la boca el colmillo que el propio comisario Flores me había hecho saltar, persuadido de que privado de un colmillo iba yo a darle una información que para mi mal no poseía, ya que de haberla poseído, poseería ahora además un colmillo del que me he visto precisado a prescindir desde entonces. No, sempre és més fàcil llegir-ho per un mateix que llegir el Mendoza amb aquest personatge en veu alta, i això m'he enterat. Precisado prescindir desde entonces, no estando la ortodoncia a mi alcance, pese a lo cual, y como efectivamente mis conocimientos a la sazón habían sido magros, le rogué que tuviera a bien ponerme al corriente de los pormenores del caso, a cambio de lo cual prometía yo la máxima cooperación. Es bo llegir amb una bombona d'oxigen. A més d'aquesta relació amb la policia, el Flores, però la policia en general, apareixen com bèsties, com ignorants, com torturadors, com injustos i com a defensors de que prevalgui l'estatu quo i no de resoldre res, ni d'ajudar a la gent que estigui pitjor, ni de superar cap mena d'injustícia. A la pàgina 27 li diuen com es formalitza el tracte, és a dir, tu ens ajudes i prometem la llibertat. Y le diuen, ni de lejos te acercarás al colegio ni a los familiares de la desaparecida, cuyo nombre para mayor garantía no te diremos. Cualquier información que obtengas me la comunicarás sin tardanza, a mí y solo a mí. No tomarás otras iniciativas que las que yo te sugiera o ordene según esté de humor, y pagarás cualquier desviación del procedimiento antedicho con mis iras y el modo habitual de desahogarlas. Està bastante claro, que la relació amb el Flores està marcada, amb cartes marcades des de bon principi. A mi m'agrada molt quan presenta a la germana, a la Càndida, que aquest és un fragment un palet més llarg, però és un dels bons i us el llegeixo. Arriba y diu, eran un hervidero los alegres bares de putas del barrio chino cuando alcancé mi meta, un tugurio apellidado Licious American Bar, más comúnmente conocido como el Leches, sito en una esquina y sótano de la calle Rubadó, y donde esperaba establecer mi primer y más fidedigno contacto, como así fue, pues apenas mi figura se perfiló en la puerta y mis ojos se habituaron a la oscuridad, avizoré en una mesa la rubia cabellera y las carnes algo verdosas, de una mujer que por hallarse las no se percató de mi presencia, mas prosiguió hurgándose las orejas con un mondadientes plano de los que suelen churrepetear los cobradores de autobús y otros funcionarios, hasta que me hice patente a sus ojos, cosa que le hizo separar hasta donde le alcanzaba la piel las pestañas que llevaban coladas en los párpados, abriendo al mismo tiempo la boca con desmesura, lo que me permitió percibir sus numerosas caries. Hola, Cándida, dije yo, pues así se llamaba mi hermana, que no otra era la mujer a quien me había dirigido. Tiempo sin verte. Y al decir esto tuve que forzar una sonrisa dolorosa, segueix així una mica y diu, alguien sabe Dios con qué fin le había dicho a mi hermana, siendo ella adolescente, que se parecía a Juanita Reina. Y ella, pobre, lo había creído y todavía ahora, 30 años más tarde, seguía viviendo aferrada a esa ilusión. Pero no era cierto, Juanita Reina, si la memoria no me engaña, era una mujer guapetona, de castiza estampa, cualidades estas que mi hermana, lo digo con desapasionamiento, no poseía. Tenía por el contrario la frente convexa y abollada, los ojos muy chicos, con tendencia al estrabismo cuando algo la preocupaba, la nariz chata, porcina, la boca errática, ladeada, los dientes irregulares, prominentes y amarillos. De su cuerpo ni el que hablar tiene, siempre se había resentido de un parto, el que la trajo al mundo, precipitado y chapucero, acaecido en la trastienda de la ferretería donde mi madre trataba desesperadamente de abortarla y de resultas del cual le había salido el cuerpo trapezoidal, desmedido en relación con las patas, cortas y arqueadas, lo que le daba un cierto aire de enano crecido, como bien la definió, con insensibilidad de artista, el fotógrafo que se negó a retratarla el día de su primera comunión sobre texto de que desacreditaría su lente. Hombre, estás más guapa y joven que nunca. És demolidor com presenta la germana, per tant, com presenta els seus antecedents amb aquelles dues coses que us he dit abans i com presenta el tipus de personatges que són els que defineixen el propi protagonista i tot el seu propi entorn. Aquesta misèria arriba a cotes bastant absurdes, com per exemple quan diu a través de l'altre personatge, me dijo que si fuera rico algún día otros lujos no, me dije que si fuera rico algún día otros lujos no me daría, pero sí el de frecuentar solo hospedajes de una estrella. No cal dir res més d'aquest, és de primer solet. I estan bé les descripcions de la ciutat que fa, no? Com a exemple, nos adentramos en una de esas típicas calles del casco viejo de Barcelona tan llenas de sabor, a las que solo les faltaba el techo para ser cloaca.
y nos detuvimos frente a un inmueble renegrido y arruinado, de cuyo portal salió una lagartija que mordisqueaba un escarabajo mientras se debatía en las fauces de un ratón que corría perseguido por un gato. Subimos las escaleras alumbrándonos con cerillas que escondía al instante una corriente de aire frío y húmedo que se filtraba por los vidrios astillados de la claraboya. Al llegar a su puerta, mi hermana, que resollava por el asma, la abrió con un llavín. Bueno, ja continua. Aquest moment, els escarbats, que també hi ha, que és molt bèstia, i el moment en què ella que està en un hostal i ha de tironejar dels llençols perquè estan enganxats, no només és que facin totes les olors del món, doncs estan parlant d'una Barcelona que jo no sé si era així, però veiem en quina part de la Barcelona es fixa ell i com la retrata, i aquí, òbviament, hi ha denúncia, hi ha humor, però hi ha denúncia i hi ha crítica social. De la part de com se'n surt sempre el poder, a la 53-55 hi ha també un bon moment que diu, això és un diàleg, diu: amigo mío, dije, con voz pausada pero lo suficientemente alta y clara para que todos pudieran oírla, se está usted metiendo en un lío de cuidado. ¿Y eso?, dijo el inspector con incredulidad. Acérquese, pollo, dije yo bajando los brazos con lentitud, en parte para recobrar un atisbo de dignidad y en parte para disimular los efluvios axilares que con aquellos alzados irradiaba y que me habían podido menoscabar en mi predicamento. ¿Sabe usted con quién está hablando? Sí, con un mamarracho de mierda. Juicio ingenioso, rasponell, pero falaz. Está usted hablando, inspector, con don Ceferino Subrañes, concejal del ayuntamiento y propietario de bancos, inmobiliarias, aseguradoras, financieras, constructoras, notarías, registros y juzgados, por citar solo una parte de mis actividades marginales. Como usted, con la perspicacia propia de su oficio, comprenderá, siendo yo quien soy, no llevo encima documentación que acredite mi identidad, no solo por mor de lo que pudiera pensar nuestro exigente electorado si de tal guisa vestido me encontrara, sino también por zafarme de los detectives que mi señora, que tiene interpuesta demanda de anulación ante la rota, ha azuzado tras mis huellas, pero de la cual, de mi identidad, claro está, puede dar fe mi chofer, mi guardaespaldas y mi gerente por razones tributarias de varias empresas con cuyos chanchullos, no quiero mezclar mi nombre, que me espera en la esquina con instrucciones inaprobables de avisar al presidente Suárez si en 10 minutos no salgo solo y salgo de esta guarida donde me han traído engañado la arpía que aquí ven, culpable del embrollo en que me veo envuelto sin motivo ni culpa, a buen seguro con fines de robo, chantaje, sodomía y otros actos jurídicamente sancionables, cosa que ella, como veo que ella está haciendo, pretenderá negar, lo que no hace sino reforzar la veracidad de mis asertos, ya que ¿a quién concederá usted razón, inspector, puesto en semejante encrucijada? ¿A un honesto ciudadano? ¿A un capitán de empresa, epítome de la burguesía rapaz, prez de Cataluña, blasón de España y fragua del imperio? ¿O a esta antiguaya grotesca, elefantíaca y aquejada para postre de una talante halitosis? Etaíra de profesión, como podrá comprobar, se registra su bolso, que hallará repleto de condones no precisamente impolutos, a la que había prometido yo a cambio de una contrapartida que no voy a pormenorizar, la estrafalaria suma de 1000 pesetas, estas mismas 1000 pesetas que ahora le entrego a usted, inspector, como prueba documental de cuanto aduzco. És una sola frase, és una pregunta que li fa. Però és una sola frase que parla molt bé de qui mana o qui pot fer veure el típic vostè no sabe con quién está hablando, i en una sola pàgina, en una sola frase, tots els arguments possibles de qui mana en realitat en aquest país, o qui es creu que mana, o qui exerceix aquest poder sobre la resta. Hi ha molts altres exemples, però veus, la boca elèctrica. Portem una mica més d'una hora i us volia parlar també mínimament de les altres. Faig un resum molt ràpid, aquí heu vist alguns exemples, hi ha altres que tenia preparats. Hi ha la paròdia de gènere, hi ha la crítica de les forces de seguretat, la Càndida, no sé si us heu fixat, aquí veiem elements de paròdia, ens recorda a vegades a la Charo del Vázquez Montalbán. De la mateixa manera que hi havia un altre cas molt clar que era el segon, el laberinto de les aceitunes, mor un mariner estranger i si heu llegit Tatuaje veureu que també hi ha una paròdia clara. Hi ha elements d'inseguretat, aquesta nostàlgia de l'autoritat franquista, l'atur, la inestabilitat política, la por, hi ha la burgesia corrupta, el Pere Plana, que és el culpable, tot i que en realitat les drogues que surten, si recordeu, són èter, que l'èter, els efectes que té, els exagera claríssimament el Mendoza, però és un senyor que té poder i que manipula el poder, xantatges, assassinats, etc., per continuar manant. Hi ha crítica del sistema educatiu, si recordeu, com hi ha un col·legi que és religiós, a més, doncs es fan una sèrie de referències òbviament iròniques, de com la gent que allà està preocupada pel llibertinatge que trobarà a fora a la resta de la societat i que personatges com els nostres amics no fan sinó ratificar.
Després hi ha algunes referències clares de cultura popular i un element que m'agradaria destacar. Hem parlat de la picaresca, del gènere de la picaresca i del pícar, és a dir, del lazarillo, del buscón, i curiosament no casa bé amb el gènere negre. El gènere de la picaresca se centra en algú que sí, que procedeix de les classes baixes, que acostuma a explicar en primera persona de forma una mica trivial o entre aventurera i humorística, per tant l'humor està més a prop, però no hi ha normalment ni una resolució de la seva injustícia social, ni hi ha tampoc una investigació de cap cas. I en canvi l'Eduardo Mendoza aconsegueix ajuntar les dues coses, és a dir, agafa un pícar però el posa com a detectiu, i aconseguir aquesta implicació, diguéssim, era bastant complicada. Arribem després de les burles que fa de la religió, de la ciència de la llei, del boom del turisme, que se'n riu molt en la primera novel·la, del progrés, de la idea de progrés, de la democràcia, de la migració, és a dir, hi ha humor, però pràcticament ho tracta tot, i és una novel·la curta. Arribem al laberinto de les aceitunes, que la veritat és que puc passar bastant més per sobre, perquè és una de les més fluixes de la sèrie. De les més complexes, més alambicades, va tenir èxit perquè tothom tenia ganes de seguir 3 anys després amb ella, però si us fixeu té moments d'humor bastant més tontos. Té alguna troballa, per exemple, apareix l'historiador Plutarquete Pajarell, que és una mena de paròdia o de crítica de l'intel·lectual, un historiador que es passa el dia envoltat de llibres, després els ficaran a la presó perquè tots els llibres no els han portat mai a la biblioteca, és una forma una mica exagerada d'acabar amb ella a la presó, i que es dedica bàsicament a espiar a la seva veïna, que és aquesta Emília, que es fa dir social, i que en realitat és el típic intel·lectual que no s'entera de res, però que ell no fa tanta crítica de l'intel·lectual com d'altra gent perquè al final li ajuda a resoldre el cas. Sí que hi ha, diguéssim, alguns elements interessants de guió de crítica, sobretot els que tenen a veure amb el ministre d'Agricultura, que comença el cas. Aquí veurem com, bueno, no ho veurem perquè no tenim temps, però és un dels casos en què comença a atacar, més que res perquè m'ho guardo per l'alcalde, us ho llegiré. Però a l'hora de la veritat és una novel·la que té moments d'humor com una miqueta més cutre, té gràcies una miqueta més forçades. Jo tenia una especialment que si us voleu llegir com a exemple del que després li passa amb les novel·les que són només humorístiques i que no tenen tanta força. Una altra cosa és que jo m'he posat a parlar sense seguir això, que jo no l'he apuntat. Ara ho buscaré i us ho trobaré. Sí que us vull parlar, a la tercera, mentre ho trobo, l'aventura del tocador de senyores, d'aquesta part de l'alcalde. Això el León Sermoix en aquest llibre m'ha fet la feina de no haver-ho de buscar i he recopilat les parts de l'alcalde. Després de parlar una mica de la sàtira del poder i de com el Mendoza, en una de les seves obres de teatre, que es deia La visión del archiduque, ella deia: el poder, joven, el poder, el esfuerzo es inútil, la suerte se esquiva, el talento se agosta, la virtud es vilipendiada, hasta el dinero es veleidoso y cambia de manos con facilidad, al fin y a la poste todo es vanidad, todo menos el poder, solo el poder es real, solo el poder permanece, desconfíe de las imitaciones, el poder forma, transforma, reforma y conforma, pruébelo y verá cómo le gusta. No, que va, el poder no corrompe, lo que ocurre es que siempre lo ejercemos personas corruptas. És una bona definició. Després de ficar-se amb ministres, amb dictadors, amb tot tipus de persones, jo m'he volgut, amb aquest Ceregumio la Vaca, que és el ministre d'Agricultura de laberinto de les aceitunes, m'he volgut fixar en el moment dels alcaldes, que surten aquí a l'aventura del tocador de senyores i que molta gent ha dit que estava inspirat en l'alcalde Clos, al qual per cert li encanta la novel·la. És una de les coses que li passa a Eduardo Mendoza, que amb aquest aire de senyor de Barcelona, patrici i tal, diu barrabassades i tothom li diu: oh, que bé, encara que sigui ell el que ha patit les barrabassades. Us dic que aquest llibre, per cert, que això és una curiositat, s'havia de dir Taurons a la nit, Tiburones en la noche, com a primer títol o títol de treball tenia aquest, on apareixen ja temes nous com el de la immigració, per exemple, que després a l'enredo de la bolsa de la vida serà molt més clar i més flagrant. Diu l'alcalde en un moment de l'aventura del tocador de senyores, un alcalde que no té nom i que, com dic, ens recorda el senyor Clos. Segueix a Turquia, no? Que això ho està gravant.
Diu, quan li diuen que dics que hem de recordar, per cert, per tenir-ho tot, que en realitat no és un alcalde real, sinó que és el Muscle Power... No, això és amb el ministre, sí, és un alcalde real, perdó. Diu, el tiempo vuela, acabamos de guardar los esquís y ya hemos de poner a punto el yate. Suerte que mientras nos rascamos los huevos, la bolsa sigue subiendo. Os preguntaréis a qué viene ahora esta declaración de principios. Yo os lo diré, se avecinan las elecciones municipales. ¿Otra vez? Pues sí, majos, otra vez. I llavors, després d'aquesta mena d'autoimmolació en tota regla, per si caigués algun dubte entre l'audiència respecte a si és realment el candidat idoni per la reelecció, l'alcalde parla una mica del seu passat polític. Estamos donde estamos porque nos lo hemos ganado a pulso. Hubo una época en que el poder nos parecía un sueño inalcanzable. Éramos muy jóvenes, llevábamos barba, bigote, patillas y melena, tocábamos la guitarra, fumábamos marihuana, íbamos salidos y olíamos a rayos. Algunos habían estado en la cárcel por sus ideas, otros en el exilio. Cuando finalmente el poder nos tocó en una rifa, voces se alzaron diciendo que no lo sabríamos ejercer. Se equivocaban, lo supimos ejercer a nuestra manera. El camino no ha sido fácil, hemos sufrido reveses. Algunos de los nuestros han vuelto a la cárcel, bien que por motivos distintos. Pero en lo esencial no hemos cambiado. Bueno, sí, de coche y de casa y de partido y de mujer varias veces, gracias a Dios. Pero seguimos con las mismas convicciones y con el mismo morro. I una mica més enllà, pàgines més endavant, es posa a parlar davant d'unes càmeres, això és molt habitual també, ja no és ni paròdic, gairebé usual, que es creu que estan desconnectades. I diu, soy el alcalde de Barcelona y estoy haciendo una campaña electoral, ya saben, reírme como un cretino con las verduleras, inaugurar un derribo y hacer ver como que me como una paella asquerosa, y hoy me toca esta mierda de barrio. Ah, ¿estamos en directo? Oh, vaya, y no me lo han dicho. I després segueix. Diu, bé, con ciudadanos, hola, con ciudadanas, soy candidato a ser lo que soy, o sea, alcalde. Después de 4 años en la alcaldía, me propongo llevar a feliz término mi programa, que consiste en seguir 4 años más en la alcaldía. Para ello pido tu voto. ¿Es esto una verdulería? Y ya vos, en una parte digo, la campaña electoral, huelga decirlo, va viento en popa. Según las encuestas, si consigo que aumente un poquito la abstención, saldré elegido con el voto de mi mujer y el mío. I després, en un moment, diguéssim, de sinceritat, diu també, el problema es que no tengo la cabeza muy firme, ¿sabe? Para el desempeño de mi cargo, la verdad es que ya vale, pero los de la oposición lo saben y se aprovechan de mi debilidad. Día sin día también me hacen mociones y otras cuchufletas para volverme tarumba. Todo me da vueltas, especialmente el Saló de Sen. Pero no, yo no estoy loco. Llavors, fa unes opinions aquí en 2 o 3 pàgines del Francisco Rico i el Félix Azúa opinant sobre això, sobre com les bestieses que va dir l'alcalde i l'alcalde encantat amb aquesta novel·la, i és una de les coses que em permet apropar-me a les conclusions en el sentit de... He fet només aquestes pàgines i veig totes aquestes. Que sí que evidentment l'humor augmenta i augmenta moltíssim la crítica social. Recordem un momentet, encara que haguem passat molt per sobre per l'aventura del tocador de les senyores, aquest més recent, que és el de El enredo de la osa i la vida, en el qual les parts, diguéssim, que jo crec que són millors i que tenen més gràcia, tenen a veure amb les estàtues humanes, tenen a veure amb els xinesos, amb aquell senyor que té un massat xinès al davant que es diu Xiao i que confon la Generalitat amb el Generalitat constantment, i sobre l'Angela Merkel, que la veritat és que aquí hi ha una petita venjança que tots els lectors ens senten molt bé a l'actualitat, excepte els molt germanòfils, perquè apareix, diguéssim, com bastant tonteta, pobreta, la Merkel. El personatge de la filla, el que cito, és molt bo i dona veu a un dels moments en què jo he rigut, però rigut sol a casa, com si estigués boig, amb aquest llibre, amb el rei de la Bolsa de la Vida, en el que torna a pujar una mica al nivell, tot i que és cert que de tots 4, per mi, indubtablement, el millor continua sent, i el més fort, i el que tenia més força social, però també el que parlava d'un moment que donava més peu, és el primer de tots, que és el misteri de la cripta embrujada. Aquest té un problema, només, i és que va sortir al principi de la crisi, i com les coses han anat tan bèsties després, s'ha quedat curt. Jo crec que necessita l'ou de final de la crisi. Us llegeixo 3 o 4 moments que jo crec que tenen gràcia. Al principi de tot, ja es presenta dient, llamaron, abrí, nunca lo hiciera. Y ya comienza toda la historia, ¿no? Arriba y digo, de modo que firmé, fuese el cartero, abrióse el sobre con mi ayuda y pasmóme hallar en su interior una lustrosa cartulina mediante la cual, bla, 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 el rector magnífico li explica això de que hi ha una investidura del doctor Subrañes com a honoris causa i tot plegat. Hi ha una part, la del llenguatge, aquell llenguatge tan complicat però que fa tanta gràcia del narrador, de l'X,
que ajuda a valorar quines són les obres que funcionen més. El misteri de la cripta embrujada és on està més aconseguit aquest llenguatge. En aquesta última, com veiem fent l'aposta del principi, l'intenta recuperar. Si hi ha una de les coses que fallen en el laberinto de les aceitunes és que aquest llenguatge no està tan ben reconstruït i que fa algunes gracietes que són més tontes. Aquella que us deia abans i que no he trobat perquè la tinc aquí als papers, crec que feia una gracieta així com i si no, puedes llamarme Marilyn, i dius, no té cap sentit, vull dir, són acudits com una mica els de Burr, que és jiji, jaja, però res més, com els de Pomponio Flato, que sí, molta escatologia, però no deixa de ser pedo, culo, pedo, però en versió, diguem, lingüísticament més elaborada. En canvi, aquí torna a pujar una miqueta al nivell, ho veiem des d'aquest inici, i veiem alguns moments, diguéssim, de la lucidesa en la seva crítica. El personatge de Rómulo el Guapo li explica que es dedicava a robar bancs i llavors ell li diu, però escolta, m'agrada robar bancs, això no és un negoci. Diu, bueno, la veritat és que és molt fàcil, perquè com no hi ha diners i no hi ha ningú allà, perquè ningú està en realitat ni vigilant ni res, li diu, todo es relativo, respondió. Perquè diu, volví a interromperle para preguntar qué sentido tenía robar un banco para obtener un magro botín. Y bueno, todo es relativo, en un buen día con poco esfuerzo y sin ningún riesgo te puedes sacar 2.000 euritos, o sea que con un par de tacos al mes vas tirando. És una broma que és tonteta, però que ens està dient ja no hi ha diner real ni tan sols als bancs, per tant ens està definint gairebé una època i una societat. Però veiem el tema de la crisi, ja el veiem a la seva perruqueria quan diu la realidad era muy otra, pero me había entristecido la historia de mi propio amigo y no quería aumentar su desazón contándole mis penurias. Pues desde hacía años, y tras unos inicios algo accidentados, de los que en su día dejé constancia escrita, al misterio tocador de señoras, regentaba una peluquería de señoras a la que, de un tiempo a esta parte, solo acudía con admirable regularidad un empleado de la Caixa para reclamar las cuotas atrasadas de mis sucesivos créditos. La crisis se había cebado en la hacendosa clase social a la que iba orientado el negocio, es decir, los pelanas, y para colmo de males, las pocas mujeres que no se habían quedado calvas y aún disponían de dinero, se lo gastaban en un bazar oriental recién abierto frente a la peluquería, donde venían avalorios, quincalla y fruslerías a precios reventados. Como por añadidura este bazar era el mejor cliente de la Caixa, de nada servía culpabilizarlo para pedir una moratoria en el pago de unos créditos que a duras penas me permitían mantener abierto el establecimiento y comer de higos a brevas. Clar, només explicar què li ha passat també t'està dibuixant una realitat ben real. A la pàgina 20 arriben aquestes idees disparatades sobre com fer diners, que té el Rómulo, que vol... Us ho llegeixo. Una vez añosa en el sanatorio me contó cómo había intentado y casi conseguido realizar lo que debería haber sido su, por así decir, capolabor. Sin ser un forofo del fútbol como yo, no ignoraba la devoción que concita este deporte y se le ocurrió que si secuestraba la plantilla del Barça podría exigir a cada socio un rescate de 10 pesetas, con lo cual él vendría a ganar más de 1 millón sin causar a nadie un quebranto económico. El plan consistía en apoderarse del avión en el que viajaban los jugadores y el equipo técnico en alguno de sus desplazamientos. Como además de ingenio poseía una considerable destreza manual, diseñó y construyó con madera, plástico y metal un camión de la basura de juguete que se podía desmontar y convertir en un revólver Smith & Wesson modelo 67 del calibre 38, también de juguete pero muy resultón. Cuando después de varios meses de trabajo tuvo listo el artefacto, averiguó la fecha en que el equipo titular del FC Barcelona había de viajar, adquirió un billete para ese mismo vuelo y embarcó con el camión pistola sin despertar sospechas. Òbviament això surt molt malament, podem imaginar, però és que la pura idea ja de segrestar l'equip perquè cada soci pagui 10 pessetes i així poder tenir, doncs és allò de necessitar sortides com sigui. Sortides, per exemple, que poden venir des de la banda de l'urbanisme. A la pàgina 37, quan comença tot això de les estàtues humanes, fa una descripció que diu: llegó la hora de cerrar y hacer arqueo. Como la cuenta de pérdidas y ganancias del día no me ocupó mucho rato, aún lucía el sol cuando llegué frente a la casa de Rómulo el Guapo. Era un inmueble vulgar, ni nuevo ni antiguo, situado en una confluencia de la calle del Olvido, con un ensanchamiento de la calzada que en vísperas de unas elecciones municipales había sido sucesiva y solemnemente inaugurado por todos los candidatos tras haberlo dotado de 3 escuálidos arbolitos, un banco y un parterre donde los perros hacían concursos de excrementos y los niños gateaban y se pinchaban con jeringas desechadas. Descripció també demolidora de què és la remodelació urbanística en aquests moments. La part del bazar xinès, que està al final de la 51,
Digo, entorné la puerta de la peluquería y los dos cruzamos la calle. Nos despedimos con gran prosopopeya a la puerta del bazar. Él se alejó con paso ligero y yo entré, en parte para refugiarme del sol, en parte para no ser visto y tachado de colaboracionista por los dos comerciantes del barrio, y en parte por curiosidad. Como no me interesan las tiendas y no puedo comprar lo que venden, y como mi patrimonio reduce este interés prácticamente a cero, nunca había visitado un establecimiento de aquellas características, el bazar. Una simple ojeada me dejó anonadado. Allí había de todo, lo que anunciaba el rótulo de la fachada y mucho más, incluida una variada representación de todas las artes plásticas, así como otros 1000 artículos que mi desentrenado cerebro y mi decaído espíritu no tuvieron capacidad de registrar. Aturdido se planteaba por los pasillos cuando en la penumbra del fondo llamó mi atención un curioso objeto aparentemente arrumbado. Al examinarlo de cerca vi que se trataba de un monigote de regular tamaño, de aspecto tan cómico que a pesar de mi abatimiento no pude reprimir una carcajada. Ni a renglón seguido un grito de terror al ver que el monigote venía hacia mí haciendo profundas referencias. «Perdone susto», le oí decir con voz cascada y temblorosa. «No era intención dar sorpresa. Soy humilde antepasado señor Xiao, gerente de este honorable local. Usted no me conoce, pero yo a usted sí. Usted es honorable dueño de gran peluqueria en acera de enfrente. Un dia iré a cortar i peinar coleta». Aquesta representació del bazar i dels xinesos que després té moments realment que bordegen entre la crítica i, si no fos per l'humor, podrien arribar a ser racistes. Hi ha alguns moments amb els xinesos o algun moment d'aquí al laberinto de les aceitunes, em sembla que és amb el Magnolio, en què diu, després de parlar amb el Magnolio, que és negre, de dir joder, con estos negros malolientes, siempre se piensan que cuando no te oyen estás hablando mal de ellos, i acaba de fer això, girar-se i precisament això. Llavors en aquests temes s'apropa molt a la frontera del políticament incorrecte. Per exemple, pàgina 67, faig les dues últimes ja lectures. Al Kiwijuli Kakawa, por todos llamados el Juli, era un hombre sin suerte y lo fue desde el día de su nacimiento, ocurrido en el seno de una tribu del África Occidental que no dispensaba un trato preferente a los albinos. Después de una odisea ardua, larga y cara, consiguió ganar a nado la playa de Salou para regocijo de los bañistas. Sin papeles ni esperanza de obtenerlos, adquirió una licencia falsificada para ejercer de estatua viviente en la Rambla de las Flores solo por las mañanas. Suponiéndole más prestigio local del que en realidad goza, optó por encarnar a don Santiago Ramón y Cajal. Con dinero prestado compró el vestuario y el equipo. Los profesionales del éxito contratan a unos varios ayudantes para que persigan a los desalmados, que a veces intentan pispar la recaudación prevaliéndose de la inmovilidad de la parte perjudicada. El Juli no podía permitirse pagar a nadie, con lo que no solo se quedaba casi siempre sin el escaso monto acumulado en el platillo, sino que al cuarto día de trabajo le robaron también el microscopio. Como no podía comprar ni otro ni cambiar de personaje, puso un cartel que decía: don Santiago Ramón y Cajal, en el momento de descubrir la polarización dinámica de las neuronas a simple vista. I acabo con el moment Camp de la Penya, parlant dels hospitals, perquè hi ha un moment també dedicat als hospitals en aquest últim llibre de l'Eduardo Mendoza, de la sèrie, diguéssim, dels humorístics. Un moment en què diu: el turista que visita Barcelona en verano y no lo necesita, hará bien en no incluir en su recorrido la sección de urgencias del hospital clínico. En agosto, no solo la mayoría del personal sanitario titular estaba de vacaciones, sino que también lo estaban los enfermos y accidentados de clase media y alta, que el resto del año elevan el nivel estético de la institución, con una forma más refinada de sobrellevar su infortunio. Ahora, en cambio, se agolpaban de cualquier manera en salas de espera, corredores y escaleras, personas de tan humilde condición que ya parecían enfermas y tullidas cuando estaban sanas, con lo que, alcanzada por la dolencia o el percance, su aspecto, actitud y conducta resultaban francamente deleznables. Y aquí. Tenía razón, otra cosa, y para cuando una hora más tarde vino un cirujano a todas luces bisoño a decirnos que el abuelo Xiao, que es aquel chinés amb un nom català, el abuelo Xiao le habían extirpado la vesícula biliar sin ninguna necesidad, de resultas de lo cual el estado general del paciente había empeorado de mucho y que mantenía estables las constantes vitales a la espera del fatal desenlace, el señor Xiao y yo habíamos llegado a un acuerdo de cooperación. Fa 3 o 4 moments d'aquests, diguéssim, sobre la situació dels hospitals, que són una modernització, diguéssim, d'aquesta crítica social que havia fet en els llibres anteriors. I us he dit que us mencionaria el moment aquest en què jo vaig riure molt, i encara que és molt tonto i aquest no m'aporta crítica social, l'he de llegir, perquè he fet una íntegra predestinació i com estem en gènere negre s'han de complir.
Diu, hi ha un personatge que ell acaba sent gairebé com una filla, que és la Quesito, que li diuen Quesito, no? Y digo, el señor de Xiao le dijo a Quesito, oh, es un bonito nombre, Quesito, en nuestra lengua significa noche de luna en verano. No es verdad, dijo el pequeño Kim, quiere decir supositorio caducado. Su padre le dio un afectuoso y sonoro capón y dijo en tono de disculpa, pequeño Kim, gran mentecato, ¿estudias o trabajas Quesito? Però que de vegades quan està inspirat el Mendoza també els té. Faig la conclusió molt ràpidament. La pregunta, encara que l'haguem corregit tant al llarg de la xerrada i que m'hagi deixat tantes coses per comentar, era si augmenta l'humor, la crítica social en les novel·les d'Eduardo Mendoza. Una primera resposta seria, vist tot això i altres coses que m'he deixat, que sí i que exponencialment. Però hi ha una mena de conclusió inesperada que us he començat a anticipar abans, i és que jo crec que veient llibres com el de Pomponio Flato o el trajecto de Horacio II, deixem fora Sin Noticias de Gurt perquè realment és el més divertit de la banda, que no és policíaca, el que sí que podem dir és que el gènere policíac augmenta la qualitat de l'humor de les novel·les humorístiques de l'Eduardo Mendoza i que, per tant, gràcies a la crítica social que fa en les novel·les humorístiques en les quals posa elements policíacs, aconsegueix ser més directe, més lúcid, més intel·ligent i, per tant, més perdurable. Segurament quedaran més aquestes obres que les altres. Ho dit d'una altra manera, que quan combina el gènere negre i el gènere humorístic es dignifiquen de forma mútua, es dignifiquen l'un a l'altre perquè aconsegueix un equilibri molt bo. Tot això em porta a pensar que potser algun dia, més endavant, quan algú vulgui saber com era la nostra època, ja sé que és una pregunta, una observació amb trampa, però que potser li diran més coses de la nostra època, les novel·les suposadament menors humorístiques, concretament aquestes 4, sobre com és l'època dels anys 70 i la transició fins a l'actualitat, que no algunes de les que literàriament igual passen a la història, però que no ens retraten tan bé. I com jo crec que un dels elements del gènere negre sempre és retratar el seu entorn i denunciar el que no funciona al seu entorn, he de respondre que sí, que el gènere negre, quan li passes l'humor en mans de l'Eduardo Mendoza, fa més crítica, però també que sí, que el gènere policíac, si li poses l'humor, també és millor gènere policíac. Moltes gràcies. Això és parlar una hora i mitja la quantitat d'informació que hem rebut. Llavors, si voleu, obrim el torn de paraula per si teniu alguna pregunta. Segur que ens sorgiran unes quantes. Algú té una primera pregunta? Bueno, jo m'he contat una... Quan llegim, a vegades visualitzem els personatges. En Montalbán deia que ell visualitzava el Carballo com a Joan Lluís Trintignant. El nostre X és el José Sacristán. El Sacristán és el que va fer la versió, de fet li van posar, com segurament recordareu, aquí surt, aquesta és el fotograma de la pel·lícula. El que passa és que no va... A veure, és molt difícil fer literatura humorística adaptada al cinema perquè els registres són diferents. Un dels secrets d'aquest llibre, claríssimament, i com s'ha demostrat quan us llegia, que no llegís del tot bé, és la forma en què està narrat. Això en les pel·lícules no ho pots posar. Llavors, el volum, diguéssim, de hilaritat que tenen aquestes novel·les no estava en cap cas en les pel·lícules. Dit això, que les pel·lícules no arriben al nivell de les, en aquest cas, a vegades que sí, de les novel·les, em costa dir-te que sí, que el Sacristán és el millor. El Sacristán és un tros d'actor, però ho ha estat després. En l'època en què va fer aquesta pel·lícula era com a José Luis López Vázquez o com algun... Eren aquests que estaven fent el Destape i les pel·lícules d'aquella època no tenia tanta força. I amb els anys s'ha especialitzat en un tipus de registre que no és humorístic, el Sacristán. Per tant, si jo pensés ara en qui li podria posar cara, tot i que penso que s'hauria de fer un exercici molt diferent al que es va fer en la primera adaptació, no pensaria en el Sacristán, òbviament, pensaria en algun personatge que funcioni, per dir-te una barbaritat, que no és que pensi que sigui així, però que hauria de ser una mena de senyor Barragán. És a dir,
un tipus de personatge que ja sigui grotesc per ell mateix, o fins i tot un Torrente, gairebé, és a dir, una línia d'aquest tipus, més que no pas aquella interpretació que volia ser més realista i que no va acabar de funcionar. Tu el veus, el Sacristán? Home, estic influït per la pel·lícula. Clar, jo veig. Igual que el Carballo el veig amb Ballesteros. Sí. Sí, millor que alguns que van anar... Més que cantar. Ja veure demà, he vist... Bueno, no, jo estic d'acord amb el de l'humor i etcètera. I llavors simplement era recomanar una novel·la que va molt amb aquesta línia, que és Tort de nit de l'Agustí Vell, que va molt amb aquesta línia d'humor i... És el Premi Grips de tinta, no? De l'anterior. Jo també et volia preguntar on posaries aquella de... Era anglès, un anglès que va venir, que era especialista en el pintor. És que fa temps que la vaig llegir. A veure, quina? Una novel·la del Mendoza. Del Mendoza mateix? Que és d'un pintor de la guerra. La Reina de Gatos, la Reina de Gatos. Aquesta és de la presumpta banda seriosa que no és l'objecte d'aquesta xerrada, però que si em preguntes jo et diré que la banda seriosa del Mendoza té dues bandes, una més alta i una més baixa, i el problema, reconegut implícitament per ell, és que a la banda alta són les dues novel·les gairebé més antigues, que són La verdad sobre el caso Savolta i La ciudad de los prodigios. No crec que les hagi superat en aquest sentit. No les ha superat, entre altres coses, perquè ell mateix diu que no tornarà a fer l'esforç brutal que va fer d'empaperar casa seva amb papers, personatges, llistats i tot això, que era físicament fins i tot molt cansat i que ja s'ha fet gran i que això no ho farà mai més a la vida. Per tant, ha guanyat en ofici, ha guanyat en sobrietat, és capaç de fer novel·les de la banda alta dignes, sí, però com aquesta, com Reina de Gatos, que no és de les que estan a la ment, però està en un segon nivell de les serioses. Per mi, i això és molt personal i la majoria de gent ho discutirà, el segon nivell de les serioses no està tan lluny del nivell alt d'aquestes del detectiu sense nom. O dit d'una altra manera, no té res a envejar-li El misteri de la cripta embujada, el que passa que és gènere i normalment se li fan més escarafalls, a aquesta segona línia. Una altra cosa sí que és cert és que La verdad sobre el caso Savolta o La ciudad de los prodigios són obres que passen a la història de la literatura espanyola. I això, com per desgràcia el gènere no entra dintre dels cànons, li costarà més, però jo estic convençut que com a mínim la primera i el conjunt, la tetralogia, acabaran sent del més considerat o recordat de l'Eduardo Mendoza, entre altres coses perquè envelleix molt bé. És a dir, aquesta, per exemple, la pots tornar a llegir sense cap mena de problemes i gairebé no et crinyola res. El laberinto de las aceitunes et crinyola una mica més, però el misteri de la cripta embujada sí. Ha fet 3 o 4 intents en aquesta segona tongada, diguéssim, de la banda alta, amb Mauricio i les seleccions primàries, ho va fer abans amb una comèdia ligera, ho va fer de tant en tant i Reina de Gatos és dels que estan millor d'aquesta segona tongada. Ara, La verdad sobre el caso Savolta, La ciudad de los prodigios són un cas apart. La verdad sobre el caso Savolta, que també hi ha la pel·lícula. També van fer la pel·lícula. I La ciudad de los prodigios també. Sí. Savolta, per cert, això és una curiositat que em va explicar ell i que jo vaig publicar al periòdico però no ho he vist mai més i encara no sé si em va prendre el pèl o no, encara no l'havia fet lo del cubell, per tant no tenia de prendre, que em va dir que el nom de Savolta se li va acudir perquè estava tan tranquil i va sentir per la ràdio que començava Savolta ciclista i que li va posar Savolta per això. Jo volia preguntar que és que he llegit en pocs mesos totes les obres i llavors l'última... He fet alguna cantada perquè jo per la teva vida gràcies. El laberinto de las aceitunes no l'he llegit, però les altres dues em van agradar molt, llavors em va incitar a llegir l'última, la Riposa i la... En el resto de la vida. O sigui, has llegit la 1, la 3 i la 4. Sí, però llavors no m'ha agradat tant, no he trobat tan divertida com les dues primeres i no sé, m'ha semblat en un moment que parlaves tu també d'aquest tema que no era... Sí, jo el que dic és, entre les dues primeres, jo distingeixo entre primera, segona i tercera i quarta perquè són per mi 2 línies diferents, no només perquè estiguin separades en el temps, sinó perquè formalment tenen elements que les agrupen, per dir-ho així. Del primer bloc em quedo amb la primera, la del laberinto de las aceitunes és més fluixa que aquesta, però és molt una seqüela, és molt una continuació, més atrevessada, amb
per mi amb humor una mica menys intel·ligent, més del que anunciaria algunes derives posteriors, i em quedo amb aquesta. I en canvi, de l'aventura del tocador de senyores o el enredo de la bolsa i la vida, se'm fa més difícil, no hi ha una diferència tan gran. Crec que les dues estan per sota d'aquella primera, però no he trobat de tot, gent que li agrada més una, gent que li agrada més l'altra. Per mi és més difícil i per tant li dono més mèrit a l'enredo de la bolsa i la vida. Per què? Perquè l'altra, la Barcelona Olímpica, per dir-ho així, la relata quan han passat 10 anys, tens perspectiva. Aquesta l'està fent mentre estem en tot el follon, és a dir, com dic, fins i tot la realitat l'està superant. I això és un mèrit en el sentit que és més difícil, però normal seria esperar-se uns anys, veure com va ser aquesta època i llavors retratar-la. I en aquest sentit trobo que encerta, en molts anys recupera en part del llenguatge. Ara, alguns dels defectes, diguéssim, acumulats de la trajectòria també hi són aquí, que sigui per això que no t'ha agradat gracietes massa gratuïtes de tant en tant, que és el que li passava, per exemple, al Pomponio Flato, o, diguéssim, una entitat estructural, que no sigui anar passant aventures una darrere l'altra,